ritme enèrgic de gospel, l'Ajuntament ha donat la benvinguda al Nadal a la gent gran amb aquest concert al Saló de Cent. Les 7 noies i els 5 nois del Barcelona Gospel Messengers han escampat la força que els caracteritza en l'11è concert ja, que serveix per desitjar unes bones festes i tenir un record amb i per a les persones grans. El grup ha fet gaudir d'allò més als assistents amb temes consagrats del gospel contemporani i també d'altres de més tradicionals. Per la regidora de Ciutat Vella, Mercè Homs, la vitalitat de la gent gran és clau per fer de Barcelona una ciutat més dinàmica. A vosaltres, per edat, us toca ser grans, però és veritat que dintre teniu una cosa que us fa ser joves sempre. I per això esteu tan implicats amb el districte i per això sempre només ens surten paraules boniques quan ens dirigem a vosaltres. En el decurs de l'acte s'ha homenatjat Maria Fenoy per la seva tasca de voluntariat i de dinamització social als casals municipals de la gent gran Josep Tarradellas i el del Pati Llimona. I és que la funció dels casals municipals per a la gent gran és múltiple i diversa. Fomenten la cultura, la salut i, com s'ha sobrellat per a molts avis i moltes àvies, representa la seva segona llar.